Dos hidroavions de la península s'afegeixen a la lluita contra el foc a Calatuent. L'incendi ja ha cremat més de 30 hectàrees. Es va iniciar ahir vespre per molt d'un llamp i les flames han anat avançant al llarg de la nit en una zona de molt difícil accés. De moment no està controlat. La principal preocupació al llarg del dematí ha estat evitar que el foc es desplaçés cap a zones habitades. I avui matí s'han declarat tres petits incendis més pràcticament alhora a Formentor. Dos helicòpters han hagut de ser desviats fins aquí. També s'ha suspès el servei de bus llançadora que arriba des del port de Pollença. Bon dia. Prop de 180 llamps han impactat en terra a Mallorca durant la nit i han causat els incendis que acabeu de veure. I si això hi sumem el vent, la calor i la sequedat que hi ha al camp, la situació és complicada, però també hi ha hagut problemes a la mà. Complicat operatiu de salvament marítim a Cala Rajada. Han hagut de rescatar els tripulants d'un veler que s'estavellava contra les roques. Hi ha quatre ferits, entre ells el pilot de l'helicòpter. Al vaixell hi anaven quatre ciutadans francesos de més de 60 anys. També s'han registrat rissagues arreu de les illes, la més important a Ciutadella, on l'aigua ha arribat a oscil·lar metre i mig. Un home ha mort per les pluges torrencials de Navarra. Es tracta d'un conductor que va ser arrossegat per la força de l'aigua. La crescuda del riu Cidacos ha superat totes les previsions i ha causat inundacions greus a les localitats de Tafalla, Olite i Puello. Troben un home mort a la rotonda de Son Duret. Agents de la Policia Nacional s'han desplaçat fins a aquest punt de Palma i han precintat la zona. El grup d'homicidis s'ha fet càrrec de la investigació. El conseller de Turisme es compromet davant els veïnats de Son Espanyolet a actuar amb contundència amb els expedients oberts pels excessos del lloguer turístic denunciats en aquesta zona de Palma. Tour España adjudica les obres del futur parador d'Eivissa per 21 milions d'euros a Acciona. El projecte ha estat aturat durant 8 anys. Preveu un total de 72 habitacions distribuïdes en el conjunt d'edificacions que conformen el recinte del castell i l'Almudaina de Dalt Vila.